el dia d'avui i és, doncs, entrevistar amb aquesta persona coneguda. La tenim coneguda per altres àmbits, però veig aquí que sí que ara mateix el micròfon tancat tinc que reconèixer que és de tot. És informàtic, és poeta, és escriptor, És cuiner, cuiner, periodista, Manel Carrasco. informàtic. Molt bon dia, gràcies per estar aquí. Bon dia. I també una persona que, a veure, ets d'aquests radioaficionats, no? Sí, és el meu hobby i una de les meves passions. Hobby i passió. Ha de ser complicat, no?, ser radioaficionat. Bueno, complicat no és, No, jo vull dir, per entendre't amb diferents... Això també és com a dir, ha de ser complicat ser pescador, ha de ser complicat ser caçador. Cada hobby té la seva, bueno, el seu repte, les seves dificultats, però, bueno, els radioaficionats portem moltíssims anys. El que passa que, bueno, molta gent pensa que ja no hi som, i encara que sembli mentira, a Espanya som 30.000, amb llicència. Mare meva, Sí mare que- meva. Sou molts, Tens molta connexió amb radioaficionats de l'estranger o Sí, o bueno, us relacioneu més amb els, per exemple, d'aquí, que és 30.000 de per aquí? bueno, habitualment tenim el que diem les rodes, que són petites xerrades que fem entre els companys que estem a la vora, però això no deixa de que, bueno, formem grups i parlem amb tothom, des d'una illa d'Austràlia, com pot ser la Illa Sable, fins a Sud-àfrica o fins a un racó de Rússia. El radioaficionat, el bo que té és que ell crida i mai sap qui li contestarà. Ai, que guai, no? Molt maco, no? Sí. Bueno, bé, suposo que si algú que ens escolti aquest moment vol fer-se radioaficionat, suposo que li podries donar uns quants trets, no? Sí, això és fàcil. Molt bé, però el motiu que tenim aquí, amb en Manel Carrasco, és perquè escriptor. Tinc a la mà un llibre que, la veritat, doncs, venen moltes ganes de ja llegir-lo perquè l'he fullegat una mica. Ha escrit un llibre, Aventures de ràdio. Hem de dir que en aquest cas el títol és Conectando con el mundo a través de la ràdio. Sí. Conectando con el mundo a través de la ràdio. I bé, que sí que m'has dit, Manel, ara que t'ho preguntava, està en castellà, però segurament que dintre un temps... Sí, en un temps el traurem en català i segurament en un futur en anglès també, perquè veient l'èxit que està tenint... Què ens portes dintre aquest llibre? Bueno, primer farem una petita correcció. Si bé jo sóc un dels que més contes o relats ha escrit dintre d'aquest llibre, és una col·laboració entre diversos radioaficionats. Dels 20 contes que hi ha, potser jo he escrit uns 14, 15, i els altres doncs, els han escrit companys de ràdio que ens ho envien. Cada any fem un concurs. I, bueno, diem contes, potser són relats més que contes. I això neix d'una publicació mensual que fem, que es diu Selvamar Notícies, que és una revista per radioaficionats, en la qual, doncs, cada mes fem 52 planes d'informació sobre les coses que passen al món de la ràdio. I un dia, fent una prova, em va sortir això de començar a fer un conte, o intentar fer un relat així que fos atractiu pels nanos. D'això portem ja quasi bé 3 anys, més de 3 anys amb la revista, i amb aquest llibre hem volgut plasmar 20 d'aquests contes. Més endavant segurament sortiran més edicions, però hem volgut plasmar aquests contes. Parlen, sobretot, del tema respecte, del tema valors. Hi ha contes sobre respecte a la gent gran, sobre autisme, sobre bullying, i són relats molt curtets, són 3-4 pàgines com a màxim, amb una lletra molt fàcil i amb unes il·lustracions fantàstiques que ens ha fet en Josep Maria Ontangas, també un radioaficionat i un gran pintor, que cada vegada que li enviem un conte és que triga minuts a enviar-se la il·lustració. Realment, doncs, veiem que el missatge que es dona dintre aquest llibre, amb aquests primers relats, com comentes, Manel, de totes maneres sí que tenen ja una introducció, una capçalera molt interessant, perquè parlen de coses molt properes, no? Lluny de casa, bullying, en aquest cas també coses que passen per la carretera, són coses, vivències molt properes. Tot això són vivències potser, o són totes inventades de tot aquest equip de radioaficionats? Podríem dir que són vivències,
o mites o històries que han sentit a la ràdio. Hem volgut doncs, transmetre això que tots els radioaficionats coneixem, com quan hi ha una malaltia, mitjançant les emissores han aconseguit medicaments en uns altres països, o quan hi ha un accident, els radioaficionats, com que sempre podem parlar, encara que no tinguem cobertura, hem col·laborat amb, o bé amb rescat de muntanya, o bé amb accidents, doncs són coses que van contant-se per ràdio. I les hem fet d'una manera que sigui com una mena de relat i que la gent ho pugui entendre. En aquest llibre, on te'l podem trobar? Perquè, a veure, a banda del llibre, que és tan agradable, vull dir, la gent cada vegada es posa més a llegir per al mòbil, que ho trobo tan fred, però bueno, cada un fa la seva opció. Què va més? Què complementa aquest llibre? Aviam, aquest llibre el podem trobar a Amazon, com és habitual, només en format paper. No hem volgut fer cap mena de format digital perquè volem que la gent el senti, el que tu deies, que el toquin, que sigui un llibre físic. També el poden trobar a la pàgina de Selvamar Notícies, es diu selvamarnoticias.gindofree.com, allà el poden demanar, o bé, aquí a Tordera, podeu venir a buscar-lo a la botiga de Tecnoinformàtica Tordera, aquí al costat de la ràdio. Molt bé, el tenim a l'abast, el tenim molt bé, però sí que aquí va un CD, no? Sí, aquest CD només que és per la venda directa, o sigui, per els que venen a comprar-nos a nosaltres o els que ens ho compren mitjançant la web. Acompanyem el llibre amb un CD amb els 20 contes narrats i un punt de llibre de regal. Molt bé, no? Sí, hem volgut fer alguna cosa diferent. És una manera... Aquest llibre, un llibre doncs,